Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi, número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Molt bona tarda. Iniciem el minut 91 de dimarts. Anem a analitzar la jornada per a tercera i la quarta catalana. Repassarem els resultats de la tercera i també la classificació. Masdenverge 0, Santa Bàrbara 1, Godall 0, Jesús i Maria 3, Ametlla 1, Pinell 0, Alcanar 0, Amposta 3, Camarles 1, Flix 2, Tortosa 1, Tortosa Ebre 1, Catalunya 1, Xerta 0, Roquetenc 0 i Perelló 4, La Cava 2. La classificació encapçalada per l'Amposta, que ja és campió a manca de 4 partits. L'Ametlla segon, 55 punts, Lister 153, La Cava 49, Perelló 5 amb 46, Santa Bàrbara 6 amb 40, Masdenverge 39, Roquetenc 36, Jesús i Maria 34, Alcanar 29, Pinell 28, Camarles 27, Tortosa Ebre 25, Xerta 24. En aquests moments hem de contemplar 4 descensos. Godall i Jesús i Maria en últim i darrer classificat per pla de competicions i dos compensacions que existeixen a hores d'ara. Per tant, lluita oberta, Vera Xerta, Tortosa, Ebre, Camarles, Pinell, Alcanar, Jesús i Maria que s'ha escapat en aquests últims resultats, però diversos equips en la lluita. Ja hem comentat que l'Amposta és campió després de guanyar dissabte al camp de l'Alcanar, partit que va ser transmès per Canal Terres de l'Ebre. Carlos Gilabert, president de l'Amposta, molt bona tarda. Bona tarda, Michel. És bona tarda per a Carlos? Sí, sempre que vinc aquí és bona tarda. Avui pot ser més emotiu, no? Una miqueta més. Agustí Zaera, director esportiu de l'Amposta, molt bona tarda. Bona tarda, Michel. I Ferran Simó, el míster del primer equip, molt bona tarda, Ferran. Bona tarda, Michel. Bé, l'Amposta és campió. Un ascens, ho vaig dir en diverses ocasions dissabte, un ascens obligat, però que no per això no se li ha de donar mèrit. Sí, és un ascens que ens havia marcat que havia de ser sí o sí, per tal com té la història del club i tal com està tota l'estructura del club, però al final no és fàcil, i més com s'ha fet, que només ha sigut una derrota i tres empats. I bueno, aquí està Ferran, que t'ho podrà explicar molt millor que jo, lo difícil que és aconseguir aquests resultats. Estem d'acord, Agustí? Sí, totalment. A vegades se desmereix, no?, la categoria de dir, la tercera catalana serà fàcil per l'Amposta. Bueno, s'ha de jugar tot. L'any passat vam tindre la primera experiència i, bueno, sempre ho hem dit, vam trobar un gran equip que era el Gandesa, un equip fet. Nosaltres baixàvem d'una altra realitat, hi havia un xoc emocional, també el club,
se va fer una gran faena per part dels jugadors i de Juanjo, i després pues, bueno, vam tindre la guinda del pastel en la federació, que jo suposo que enguany no es tirarà, perquè com quedem primers pues, no hi haurà cap sorpresa, no? Però no és fàcil, no és fàcil. I l'any passat pues, vam fer, jo crec que vam fer els mèrits i també haguéssim tingut de fer l'ascens, no va ser perquè no es va poder. I enguany, bueno, a cada camp t'esperen i és complicat. I bueno, ara ja us ho dirà Ferran, però motivar els jugadors, contrarrestar també la motivació dels rivals i de les poblacions que vas, que sempre quasi és el dia de festa major, bueno, té lo seu. Des de fora hi ha una visió una mica desmeritòria, però després guanyar la Lliga has de ser molt constant tota la temporada, molt seriós, i és lo dia a dia. Ferran? Bueno, content per l'objectiu, per la dificultat que hem tingut, que tot i que els resultats marquen que hem guanyat molts de partits, com han dit tant Carlos com Agustí, guanyar sobretot fora de casa, sí, és veritat que a casa hem sigut molt sòlids, però fora de casa costa molt, perquè al final és el partit de la temporada per tots els rivals que nosaltres anem. Però no, molt contents, perquè al final hem aconseguit un objectiu que crec que era imprescindible per al club, per tal com està estructurat ara mateix i per l'estructura que tenim baix. Molt contents. Carlos, també t'ho comentava dissabte, han sigut dos anys molt dolents. Dolentíssims. Això ha sigut un màster adelantat, però a més no puc, perquè clar, baixes de categoria, de la manera que baixes, que s'ajunten tots els condicionants possibles, i et passa l'any següent, acaba segon, pots arribar a pujar, però algun il·luminat se trau de la butxaca una norma que pareix de xiste i no pots pujar. Ja, són dos anys dolentíssims. Jo no sé com... Jo suposo que més d'algun soci del club m'hauria volgut penjar, però bé, per sort no ho han fet. Has patit molt. Sí, home, claro. Claro, perquè tu estàs aquí per sentiment, no? Al final, els directius de tots els clubs estem per sentiment, perquè ens agrada, i ho patixes molt. La gent de fora, el soci o l'aficionat, també ho patix, també ho viu, però és diferent. Ells ho poden opinar, claro, de tot el que ells creguen, però a vegades han de tindre una miqueta de mirament. Has estat en el punt de mira d'estos dos anys, has estat en el punt de mira. També se te reclamava prendre decisions, i Agustí pues possiblement era una, que es prengués una decisió. Llavors va existir paciència quan potser era més complicat tindre-la. La decisió la va haure, que va ser confiar en ells, continuar treballant al seu costat, perquè qui està cada dia al seu costat i veu com és la feina, doncs som els directius o la gent que treballa en ells. Llavors la decisió se va prendre, crec que més que correcta, que era continuar confiant en ells i continuar treballant en ells. Hosti. L'altre dia ho vaig dir-ho. Jo donar les gràcies, en aquell moment és donar les gràcies perquè, bueno, pues sí, guanyar una assemblea i va estar la cosa calenteta, com no podia ser d'altra manera, també. I, bueno, és part del joc i en aquell moment ens va tocar viure aquell moment i, bueno, per a mi no era un moment nou, perquè també el vaig viure a la Ràpita en un descens de Primera Catalana, a segona. No era nou, però sí que verdaderament a mi em va tocar emocionalment, em va tocar molt més, no pels escuts, sinó per la injustícia, no? Per tot l'injust que va ser el descens. Però després, una vegada passat, doncs, bueno, ja ho vaig dir-ho, donar les gràcies a la Junta que presidís Carlos, en confiar, en continuar pensant que les coses s'estaven ficant unes bases. A mi sembla que algun programa, quan en tu, Michel, ho vaig dir, que és que estem ficant les bases d'un projecte que, si Déu vol, jo no m'agrada estar als puestos dos anys generalment. A mi m'agrada estar doncs, temps i poder calar i poder ficar unes bones bases, perquè jo crec que en aquesta manera de construir un projecte esportiu o qualsevol cosa a la vida, no? I dins d'aquest projecte, doncs, bueno, jo ja des del primer moment, quan vaig arribar a la primera temporada, doncs, bueno, Carlos ho sap, jo el primer nom que vaig dir va ser... M'hauria agradat poder portar Ferran,
que no tenia encara experiència dins del món amateur, que estava al juvenil preferent de la Rapitenca, jo venia d'allí, i bueno, simplement el Presi pues, me va dir que ja estava tancat l'entrenador, era un gran entrenador, grandíssim, i no va ser possible en aquell moment, no? I després les coses pues, han anat de la manera que han anat, i hem anat pues, bueno, intentant reconduir-ho tot, i fins que aquest any passat pues, se va poder brindar l'oportunitat de portar a Ferran, cosa que ha sigut un encert, i bueno, al final el que et dic, el futbol, jo està agraït a la Junta perquè van apostar per mi en el pitjor moment, però després, verdaderament, qui pot millorar, qui pot jutjar-te és la persona que et veu tots els dies allí treballant i tot el que fas i les hores que fas i... Tu ja en saps això de tirar hores? Sí. Els manyos ho tenim, això. En sabem, sí. I bueno, l'únic que hem de donar les gràcies a les dones per que mos aguanten. Sí, la paciència. Sí. A mi Verònica m'aguanta i dic, hòstica, és l'únic que hem de parar compte que no mos tallin el cap. Després ja, si la Junta et talla el cap o el president et talla el cap, doncs... Bueno, però a tu van estar a punt de tallar-te el que volien tallar, eh? Sí, sí, però bueno, és un cap així una mica fictici, saps? Vull dir, perquè, clar, el problema és si la dona et talla el cap. Pel descens, el principal responsable deportivament era Agustí. I amb els bueno, canvis que ja has dit que es van tindre que produir. La responsabilitat, o a vegades la culpa, no? El que no la vol ningú, la responsabilitat. Jo crec que els protagonistes són sempre els jugadors. Ara la responsabilitat que és tota meua, no és veritat. Si els que surten a l'arena, els gladiadors, són ells, són els jugadors, són els que fan el dia a dia el treball, no sé què, i en segona instància és el cos tècnic. L'entrenador i el cos tècnic estan allà treballant. I en tercera instància potser sóc jo que, pues que juntament amb Ferran pues van confeccionar la plantilla, no sé què, i vas pujant escales i possiblement els que estan a la junta són els menys responsables, perquè al final ho han delegat i han cregut en unes persones, però som nosaltres els que estem allí al peu del canyó dia a dia, cobrant. Som nosaltres els responsables. Però, si vas baixant, igual quan és dolent, quan és bo, el protagonista ha de ser el jugador. Sempre ell. Bé, protagonista el jugador. Passa el primer any i ja n'has parlat abans de la interterritorialitat que existia aprovada en assemblea, però que desconeixíem el... I semblava que l'aposta de l'any passat pujava com a un dels equips pues, millors segons classificats dels grups de tercera, en aquest cas pel provincial pujava, no? I inclús jo vaig anunciar-ho des d'aquí, que era la informació que facilitava el club en aquell moment. I així se'ns va comunicar. Però el revés va ser serio, eh? Uf! És que, clar, com aquell que diu encara no t'havies recuperat el de l'any anterior. I quan veus la llum, bum, tamborinada. En mig de tota aquesta transició, recordo programes complicats amb Carlos aquí a la tele. Sí. Programes durs, competitius també, però durs. Algun dia vas vindre amb les escopetes carregades, eh? No, home, aquell dia tu estaves més sensible i pareixia que venia una escopeta carregada. Sí, pues sí, molt sensible. Molt sensible estava jo perquè quan me'n vaig anar a compte ja m'havies pegat un parell de tiros al peu. Però et vas despertar de cop. Me vaig despertar. Bé, bueno, arriba aquesta temporada i com ha comentat Ferran, era obligat, però a més per a l'estructura actual de l'Amposta, prioritari que el primer equip pugés i sortís de la tercera catalana. I per fi pues, arriben els bons moments per a Carlos i per a l'Amposta. Sí, l'any passat jo ja ho vaig dir aquí, que no crec, o sigui, evidentment que volies pujar, però el canvi era gros, com ha dit Agustí, hi havia un xoc emocional i no ficava la pressió als jugadors, que se tenia que pujar. Este era el tema de discòrdia. Sí, correcte. Que jo no entenia com podies dir això al president de l'Amposta, que no era una obligació pujar, bueno, de categoria. Estava traient pressió als jugadors. Però el jugador estava a l'Amposta, ja ho sap, que té una pressió física. Per això mateix, ell ja ho sap, no tinc per què vindre aquí a dir-ho per a ficar-li més pressió. Però jo soc soci de l'Amposta. I te sento i dic, bueno, què està dient este xic? Pues ja ho he dit, que és molt raro que no m'hagin intentat penjar ja. Ja ho he dit al principi del programa. Però bueno, jo soc conseqüent en el que faig, intento ajudar a l'equip. Val. Passa això, esta temporada ja estàs aclimatat, tens l'obligació de pujar. Jo la primera vegada que parlo amb Ferran per a que si fitxa l'Amposta, jo ja li dic que si fitxa sé que pujarem. I, bueno, ha acabat passant.
Sí, Ferran, això et va dir? Ara és molt bonic. Ara és molt bonic i és molt fàcil. Ha sortit bé, la veritat és que ha sortit bé. I la veritat, sí que és veritat que m'ho diu. Però s'ha de jugar. S'ha de jugar, s'ha de competir cada jornada. I ara que ha passat, doncs sí, és molt fàcil dir-ho i vindre aquí a la tele i dir-ho, però sí, s'ha complit. I jo crec que ha sigut molt més difícil del que apareix la classificació i del que diuen els resultats. Jo sé, la sensació fora de casa cada que anàvem era que t'esperava un partit especial per al rival i tu havies de jugar una intensitat com a mínim igual que els rivals. I això és complicat. Però bueno, l'equip ha tret el compromís amb l'escut, amb el club que ens ha fet estar allí. Molt bé, i anem a la situació actual, que l'Amposta puja a segona catalana, recupera part de la seva història, el primer equip, llavors tenim el filial com a líder a quarta, el juvenil a prop d'un ascens a Lliga Nacional i anar sumant resultats positius. Carlos, com ho portes tot plegat? Ho porto que ho disfruto, la veritat, perquè al final el temps ens acaba donant la raó. Molta gent no... quan us ho plantejaves el projecte, doncs, com aquí qui diu, te miraven malament. Però bueno, ara doncs, suposo que molta gent... suposo que n'hi ha que encara no us ho deu agradar, però bueno, com que els resultats estan allí, doncs, se ho tenen que tragar i callar. Agustí, creus que aquesta situació no és fàcil d'aconseguir? Creus que realment s'està valorant com cal? Bueno, s'està vivint d'una forma molt accelerada. O sigui, tu ets conscient del que has de fer i que és el dia a dia i que necessites uns anys, no? Com jo deia abans. El que no podíem arribar a pensar ningú, sobretot Gervàs i jo, que és, pues bueno, som els que al final estem en totes les àrees i en tots els sectors del club, perquè estem en tots, absolutament en tots, des dels minutets als grans, no podies arribar a pensar que en tres temporades el gir seria tan de prop als 180 graus. Pensaves que seria més progressiu i bueno, les coses estan sortint. Jo sempre he dit el mateix aquí quan he vingut. Jo sóc el cap o el que em toca liderar, però detrás nostre hi ha molta gent que són invisibles aquí, que són entrenadors, que són gent de diferents àrees de dins del club que donen qualitat als entrenaments i al dia a dia. Són molts de detalls. La suma de detalls és el que et fa ser, és com igual com comportes un equip, i en Ferran ho hem parlat de vegades, la suma dels detalls, cap individualment d'aquests detalls és tan important com per a dir això és de vida o mort, però la suma de molts de detalls sí que et porten a un objectiu molt gran, no? I tot això doncs, ha vingut tot molt rodat, igual com el primer equip ens va anar tot d'esquena, perquè la confecció del primer any era una plantilla per a fer el play-off d'ascens, i va anar tot al revés, doncs a baix ha anat tot al contrari. I bueno, hi ha molta gent, el grup de WhatsApp són 80 persones, de futbol base... és que tots remen en la mateixa direcció, tots tenen un sentiment, hi ha molta gent de la ciutat, s'està creant aquest sentiment bonic de club que vas a qualsevol hora de la setmana i sempre hi ha gent, el fin de setmana sempre hi ha gent, juga el primer equip, te juga el filial, te juga el juvenil, no només aquests tres equips, perquè ara pareix que ara és el moment d'ells, no? L'any passat va ser el moment dels ascensos de futbol 11, no? L'infantil, el que deia, el juvenil, però és que s'ha de donar molt de mèrit el que estan fent els xavals de baix, o sigui, els entrenadors, els formadors, les ganes que tenen de créixer, bueno, és moment de disfrutar-ho, ja està. I Ferran, tu com ho veus? Bueno, jo veia que la realitat del club, el primer equip no estàvem a l'altura del que està vivint el futbol base. Llavors havíem de fer un esforç molt gran dalt per a com a mínim ascendir a segona catalana i a partir d'aquí que el projecte estigués a l'altura del futbol base. El futbol base està molt fort, ja no només el filial, que també, Oliver, Hans, sinó cadets, infantils, bueno, s'està treballant bé, s'està fent una feina. I dalt, que som els que ens podem aprofitar de tota aquesta feina, doncs, bueno, sabíem que la realitat ens deia que no podíem estar a tercera catalana. S'havia de treballar per a consolidar tot aquest jugador que l'any que ve acabarà d'un juvenil preferent en opcions de pujar nacional, que li poguéssim donar la possibilitat d'estar a segona catalana al club de casa. Llavors, sí, era la peça que faltava.
Sí, perquè al final un jugador que surt de juvenil preferent en la temporada que estan fent, segurament a tercera catalana li costaria molt jugar, i a segona catalana, quan sabran que apostes per ells, serà més fàcil de convèncer que el seu projecte és aquí, i més quan estan vivint el club com l'estan vivint ara. I era primordial per al club que nosaltres poguéssim fer este pas. L'Amposta, que és campió de la tercera catalana, tot i així he entès del que ha dit Carlos que tot i així hi ha algun sector crític. Sí. Sempre hi ha algú que suposo que no viu, no és feliç, i pues, quan no ets feliç pues, ho acabes pagant o ho acabes demostrant. Bueno, però sempre és bo que pugui haver alternativa i... Sí, home, i tant. No hi dic que sigui dolent. Però en este moment cal recordar que vas decidir continuar quan et plantejaves deixar-ho, amb el que això hagués pogut comportar. Sí. Bueno, em plantejava deixar-ho pues, perquè portaven 2 anys molt dolents, el tema laboral també em va canviar, gent que tenia al costat va fer un pas avant, que sobretot... En unes gestions que s'han de fer setmanalment, pues, me traien molt de temps. Pues un membre junta pues, les ha agafat i m'ha tret feina amunt, la veritat. Vas decidir continuar també pel bé del projecte? Sí, perquè al final és el que dia. Veus com treballen cada dia, veus que comencen a sortir resultats. L'any passat, pues, futbol base, van sortir resultats i s'has començat a viure coses boniques. I pues, també t'acaba d'ajudar. Continuem parlant d'aquest ascens de l'Amposta, però ja ho fem veient imatges del resum del partit de dissabte que ja vam oferir el diumenge, l'Amposta que havia de guanyar al Canai i ho va aconseguir. Podem veure ja aquest resum del partit, un partit que es va encarrilar aviat amb el gol de Jesús Ferran, una Amposta que en les últimes jornades li costava, inclús va perdre el primer partit, havia tingut dificultats contra el Camarles, però en esta jornada, sent conscient del que es jugava, l'equip que es va ficar les piles i arran d'una pressió alta que aquí comprovarem, es recupera la pilota, Nico assisteix a Jesús, que no perdona i al minut 6 fa el 0-1, o sigui, hi havia molt de compromís en este partit sabent que podia ser ja el definitiu. Sí, venim d'unes setmanes que l'equip pues, bueno, li estava costant trobar aquest punt d'intensitat, de regularitat necessari per a competir. Pues, com t'he dit antes, els partits de fora de casa sobretot. A casa, pues, per sort, estan més acertats o menys, hem pogut treure tots els punts, però quan anem fora de casa, la intensitat del rival, si tu no estàs al mateix nivell, pues, costa. Ens va passar a Josep Maria, que tot i que vam fer mèrits també per a puntuar, i esta setmana realment era la primera que estaves ja a un pas d'aconseguir l'objectiu. Les altres ho veies molt prop, tenies molts de punts de distància i això et podia arribar a confundir, però aquesta sabíem que ja teníem, que depeníem de nosaltres mateixos. Agustí, era l'última espenta. Sí. A veure, jo l'altre dia quan vam estar aquí, jo t'ho vaig dir, per a mi l'ascens quasi va passar el dia de la cava. El dia de la cava és el punt d'inflexió on tu veus que, bueno, que ja traus aquells fantasmes i fantasmes que dius, a veure si ara tenim la mala sort de la cava, empatar després un altre partit o dos seguits i mostrar molt en els camps, tu ja vas veure que aquell partit era el punt d'inflexió. Quan arribaria l'ascens? Pues bueno, hagués pogut arribar la setmana anterior, hagués pogut arribar com va arribar dissabte i si no, pues hagués hagut d'arribar el diumenge este que vindrà. Però l'equip, això, era el moment que ells ja van veure els jugadors de que aquí ja ho tenien a tocar. Del partit, mentre estem veient les imatges, Ferran va protestar molt unes mans, que sí que existeixen, però no li veig voluntarietat dins de l'àrea de l'Alcanar. Hi ha dos. Està vist aquí la tele, no em pareix, l'altre encara no ha arribat. I aquest, bueno... I Joan va crear una ocasió, robant una pilota, va crear una primera ocasió que va evitar Manel, porter de l'Amposta, i després esta acció, que també pues, podria ser discutible, hi ha una carga, en tot cas no es va xiular penal, l'Amposta que amb el 0-1 tenia el partit controlat, però el marcador era incert, Ferran. Bueno, al final els marcadors curts propicien que en qualsevol situació de partit que baixes una mica la intensitat et pugui el rival ficar-se al partit, i el Canà té bons jugadors com per a fer-ho. Aquesta acció és la que esmentaves, la que veiem repetida? Sí, la segona. Sí, bueno, sí. Aquí sí que veig que Jon s'ajuda més voluntàriament.
Aquí fa més que en l'anterior, en esta sí que veig que pugui ser més punible. En tot cas, s'arribava al descans amb el 0-1, una cana que per moments havia associat, havia demostrat que té bons jugadors, però també ara és un equip que està molt afectat per la seva situació, té urgència de punts i això penso que condiciona a la segona meitat l'emposta que va encarrilar el partit Agustí i ja va sí, preparar-se per celebrar l'ascens. Sí, els jugadors pues, se sentien còmodes al camp, bueno, no és que tinguessin moltes i moltes ocasions, però el control del partit crec que va ser en tot moment i bueno, era qüestió de tindre l'encert en alguna jugada i així va ser. En el moment que van fer el segon, pues, una miqueta el partit va acabar, que bueno, sí, és aquí quan acaba i... Este és el segon gol, obra de Nico, és un desplaçament llarg que l'emposta, jo penso, Ferran, que ha hagut d'adaptar-se o has buscat que s'adapti a la categoria sent molt directe i buscant segones jugades en molts dels partits? Bueno, és que tenim característiques de jugadors que ens permeten fer-ho i el rival normalment ens esperava sempre amb blocs molt baixos i aquesta és una característica que nosaltres, justament amb Nico, amb Jesús, que no, aquesta no és amb Jesús sinó amb Marc, però és una situació que venim treballant molt durant la temporada perquè ens dona moltes opcions. Marc, que venia de guanyar el camp del Barça. Sí, va arribar 10 minuts abans d'inici del partit, va canviar i a disposició del grup. Bueno, però aquí estem parlant, va ser el cadet també, que va guanyar el Barça, no? El seu dia. Sí, el dia de la presentació ja es va fer una gesta guanyant a casa. I ara va ser guanyar el camp del Barça. Estem parlant de guanyar el Barça com si... Jo no ho havia vist mai. Jo ho comentava al club, Michel, que jo no ho havia vist mai que un infantil o cadet en competició de Lliga guanyés a Barcelona. Bueno, això dona més mèrit a tot el que estem parlant, no? Bueno, al final els resultats són els que marquen, per molt que la feina podria ser igualment bona. Carlos, estaves ja en aquell moment neguitós, què et passava pel cap sabent que ho tenies a prop? Neguitós vaig estar des del minut 1. Al final ho tenies a tocar, te traies pues, tot l'astre que has portat arrastrant aquests 2 anys, i pues, vulguis o no, estàs nerviós fins que pita al final, claro. Acció de Jon, invalidada per fora de joc. L'Alcana que ho va intentar, amb Jon com a davanter centre, va inquietar. Aquesta va ser una situació pues, de les més clares que va poder tindre l'Alcana. Jon era com Alex Sanko, no? En la seva època, de davanter centre per a buscar segones jugades. Intenta inquietar d'esta forma a l'emposta, que no va generar excés, però tampoc va patir per a poder sentenciar. A la banqueta hi havia juvenils, un d'ells va fer el 0-3, Jon, sí. Bueno, això és la mostra de que el club i Ferran, el cos tècnic del primer equip, tots anem en sintonia. Este és el gol, és un golàs, perquè és que només podia entrar per allí, de Jon, i bueno, han marcat gols jugadors del filial, del juvenil A, del juvenil de primer any, que és el C, participen, tenen la confiança de l'entrenador, del club, intentem fer-los créixer i després pues, bueno, a cada un li haurem de donar-li la seva ubicació correcta perquè continuïn creixent, però és que la política del club i la filosofia del club des de junta a cos tècnic del primer equip és molt clara. Final. Final i retorn. Retorn de l'emposta després de 2 anys complicats, per molts motius, retorn a segona. Veiem imatges de les celebracions a peu de camp, també al vestidor, un president molt emocionat, com també ho està ara, Carlos Gilabert. Entenc que només ho sap ell, el que realment ha viscut en aquests 2 anys, i ara d'alguna manera... Pues el futbol te torna, no? El futbol la vida, torna el que en ocasions t'acaba aprenent. Sí, sobretot que pues és el que han dit, ha sigut molt complicat, molta gent que no confiava, és molt difícil des de fora poder-se imaginar el que realment vius i el que realment sents en aquests moments. Però bueno, al final un dia com este pues,
te recompensa estos dos anys? Bé, és que hem començat dient que no per obligat, perquè ho era obligat, doncs ha estat senzill i les celebracions havien d'existir perquè, com ha explicat Ferran, doncs un ascens de categoria, sigui en l'àmbit que sigui, és costós i s'ha de valorar. I com també m'ha quedat clar, dins de l'engranatge actual, doncs era el que feia falta, no? El primer equip a la segona catalana, ja mirant la primera? Evidentment. La primera èlit. No la primera, la primera èlit. La Lliga Èlit? Clar. Bueno, Agustí, clar. Està pujadet. La paella se fa a foc lent. No es fa ràpid, llavors te surt així quemada i te surt... No té gust. Tenim Ferran. Ferran fa paella, Ferran. El cert és que... No menjarem si l'ha de fer Ferran. De totes formes, també, Agustí, tu que tens molta experiència, 28 anys me vas dir que... 27. Se parla que el futbol base té pujades una època, però després acaba tenint... Tu no creus en això? Jo crec que en la pujada després en mantindre i en cuidar el que tens. Llavors és molt difícil ja que t'arrebatiguen cert estatus. Si tu lo tens, lo cuides i el mantens. També sempre he dit que malauradament vivim en un territori que només n'hi ha puesto per a un. Malauradament. A mi m'agradaria que n'hi hagués puesto per més, eh? Però malauradament, si parlem de futbol base... Este posta només existís l'emposta? No, però dia a dia, farà falta veure com acaba la temporada, però... Tenim molta força en aquests moments. I aquesta força què representa? Representa, doncs, tindré unes bones plantilles a nivell de futbol base, unes bones categories, formar jovens del territori, jovens que després, ho he dit mil vegades, tots en posta no podran jugar i tornaran als seus pobles i seran grans jugadors, com jo vaig anar l'altre dia aquí a Alcanar i vaig saludar Àlex, vaig saludar Aleix, jugadors que han estat en el seu moment a estructures com la que estem parlant de l'emposta. Això sí que em dona molta alegria, veure Manolo així, t'ho dic en sèrio, perquè ha sigut de les persones que s'ho ha passat molt malament. Està faltant 5 minuts, ho has de passar malament, eh? Què diem, Manolo? Tranquil, anem 0-3. Jo crec que enguany serà l'any. Una institució, ja entenc. Bueno, és que... Bueno, jo viu diferent a com ho podem viure tots. Porta molts anys al club i té un sentiment ja... Al final, Carlos és el president, jo soc l'entrenador, li tenim una estima molt gran al club, però Manolo porta 50 anys, o més de 50. Llavors... Les ha vist ja de tots els colors i jo crec que els últims anys això ha passat personalment molt malament i aquest any, tot i la quantitat de victòries que hem tingut, recordo cada partit que veia que al minut 10 no estàvem guanyant, ja... Ni guitejava. Es ficava nerviós, sí. Més d'una mitja part li he dit, Manolo, hasta que no em fotin fora l'entrenador soc jo, deixa'm parlar a mi. Bueno, és que no només Manolo ho ha passat malament, sinó que ho ha passat malament molta gent, eh? Ah, és normal. És normal. Bueno, però m'estic quedant amb aquest discurs d'Agustí de que l'emposta té molta força i pràcticament que haurien d'existir més equips o més clubs, però que en aquests moments és l'emposta. A nivell de futbol base que tu m'has dit abans, verdaderament el que té la potència ara i tothom ho veu som nosaltres. Evidentment, el Tortosa també té un bon potencial, però no està a l'alçada nostra en aquests moments, però és que verdaderament el territori, tampoc a nivell de futbol base, no te dona per a molt més. Hem de ser conscients de qui som i on estem. Llavors, doncs, bueno, a tots la nostra feina, estem treballant per l'emposta i ficar l'emposta el més amunt possible i en la filosofia que hi ha partits de junta i de president, que és creure en la base i potenciar la base, i això a mi encaixa perfectament, i quan parlo amb Ferran també a ell li encaixa, i és un entrenador que no li tremola la mà en treure un xaval de 16 anys a qualsevol camp i en qualsevol moment, però hem de ser valents, hem de continuar treballant i hem d'intentar aquesta base, anar-la fent-la créixer, a veure fins on ens porta.
Què passa? Que a nivell de primers equips pues, bueno, sempre hi ha recursos econòmics, jugadors que et venen d'aquí, d'allà, no sé què, no sé quantos, i molts de clubs del territori pues, podem estar a categories que són elevades. Però si tu mires a nivell d'estructura de base, és quan jo dic que no pots tindre tres estructures o quatre estructures de base com la que nosaltres tenim ara i que es mantinguin. És la mort de tots. Llavors, és aquest el problema. Però a nivell de primer equip, pues sí. Val, i has parlat de Lliga Elite, Bertran Ferran, assumixes el repte? Agustí, té ganes de... No, no, atenció, aquest moment és important, eh? Jo crec que s'ha de ser conscient d'on estem, d'on està el club, i treballar en base al que la base ens donarà. És a dir, en funció del que ens anirà pujant de baix, ens dirà on podem estar. I l'any que ve segona catalana, perquè el club estarà a segona catalana, el reforç principal que tindrà el club serà el juvenil A. És a dir, els principals reforços que tindrà l'Amposta segona catalana vindran del juvenil actual, i això ens portarà a estar a segona catalana, a estar dalt de tot o a estar lluitant per baixa. Aquesta serà l'aposta? Sí. Jo... No es farà fitxatges? Bueno, es buscarà fora de casa el que no tindrem a casa, però al final jo conec molt bé el juvenil, conec bé el filial, conec el que tenim actualment al primer equip, i podria dir a hores d'ara que tenim una part molt important a casa. Però com poden baixar 6, l'any que ve? Bueno, si ens toca baixar, espero que no. Ai, Agustí, m'ha mirat en una cara. M'ha mirat en una cara que quasi em mata, Agustí. Jo crec que és un... Jo aviso, eh? Sí, jo que no confia en un juvenil que està líder. Li falten 6 punts, me sembla, en queden 12 per a pujar a Lliga Nacional. Sí. No vull dir que no hi haguin jugadors valents per a segona. És que faltaria que... Bueno, al final... Que no n'hi haguessin, seria un problema. Un juvenil preferent està acostumat a competir a la que seria segona, primera catalana. Ja d'habitual, al final la seva categoria, segurament si la compares a futbol amateur, estan preparats per a competir a segona i a primera catalana. Per suposat que sóc conscient que no podem agafar el juvenil i ficar-lo a competir a segona catalana, una perquè no és l'edat que els ho toca, però sí que és veritat que hi ha molts jugadors preparats, i en això anem convençuts que ells són els protagonistes. Llavors, el president, com ho veu? S'han de fer fitxatges? O... El president, quan sent això... Salta d'alegria que l'entrenador digui això. Així que el president de l'Amposta salta d'alegria. Sí, home. No, sí, de moment. I això que no ha renovat encara. Renovarà. Depèn de la direcció esportiva. Dependrà de Ferran. No, si depèn de mi, té la renovació, no? Contracte per 5 anys. A lo Sir Ferguson. Tu acceptaries 5 anys? Si Carlos te diu, no, que jo 5 anys estaré de president, tot i que pugui haver alguna moció de censura per mi. Deixem-vos un paper i un boli i ho firmarà. Bueno, ara no estàs. Necessito els papers. En tot cas, tu acceptaries aquest repte? Jo crec que la realitat... Us veig, a veure, el moment ho borda. La situació del futbol base, també el primer equip, el filial ben encaminat... Ho porta, però us veig... És tindre les idees clares, Michel. Però és molt segur. Però és tindre les idees clares. I saps què passa? I també una mica crescuts, una mica crescuts. No, si la Junta parla un idioma. Jo com a director esportiu parlo un altre idioma, que soc una mica l'anexe d'Unió, i l'entrenador del primer equip és una persona també que parla el mateix idioma i és valenta i verdaderament aquesta filosofia també li agrada. Doncs és el que us he dit, Ferran, potser l'any que ve podem estar dels tres primers o dels tres últims i ja veurem què passa. Però la idea és clara i la compartim tots. I hem de ser valents i treballem per això. I estem per això. Llavors, clar, el problema és quan un parla un idioma i l'altre en parla un altre i l'altre pensa... Llavors és un problema que és el que tenim aquí dins. Completament d'acord. Quan els tres anem i ho entenem i ho veiem de la mateixa manera, és el que tu veus aquí, no és que... Què és la situació? És que tot és molt més fàcil i ens entenem superbé perquè els tres, o les tres parts, les entenem de la mateixa manera. És a dir, hem de ser conscients de que s'haurà d'anar a buscar fora el que no tindrem a casa. És a dir, tampoc venim aquí a explicar que l'any que ve el primer equip de l'Amposta estarà format per 20 jugadors del juvenil, del filial, i anirem a buscar fora els 4, els 3, els 2, els jugadors que ens farien falta. El que sigui.
però que al final l'objectiu com a club és apostar pel que s'està fent baix, que si no, no té cap sentit la feina que estan fent baix. Que quan mirarem el que hi ha baix ens faltaran 4 jugadors per apuntar a l'equip, per a ser conscients que a Segona Catalana volem ser competitius. Jo sóc el primer que vull ser competitiu a Segona Catalana, que sé que la vida de l'entrenador va molt lligada als resultats, per molt que vulguin firmar contractes de no sé quants anys, jo vull guanyar. I com vull guanyar, vull tindre l'equip el més competitiu possible, sent conscients de que baix s'està fent una feina i s'ha de valorar, i el que no, ho anirem a buscar. Anem al moment Hyundai. Perquè ens fa falta. Ens fa falta ara, ja veiem la situació de l'Amposta, com estan informant amb molt d'optimisme, que és lògic, perquè la situació ho comporta. Però no ho sé, si us faria falta un Hyundai, ja veig que aneu... Sí, home, si l'any que ve estem a Segona Catalana per anar a Tarragona, us farà falta? O més a lluny, o Cubelles també. Mm. Bueno, Cubelles hi pot haver-ne alguna altra. Anem al moment Hyundai del programa. En Hyundai hemos puesto el diseño más innovador y la última tecnología, pero eres tú el que nos ha conducido al número uno. Hyundai Tucson, líder del año en ventas en su categoría. Hyundai, única marca con 5 tecnologías eléctricas. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Moment Hyundai, una pausa, necessitava el partit una pausa. Pot haver un telespectadora que estigui veient el programa i bueno, l'Amposta està imparable, però es nota molta eufòria. Moment d'eufòria. Sí, això també és veritat, ja ho heu passat també, però bueno. Hem posat malament el 8 de maig de 2022. La data està gravada a foc. L'única vegada que he plorat durant 27 anys en sentiment i en ràbia. Sentiment i ràbia. Em tocava. Per l'afició, sobretot per l'afició, pels que han estat a favor, pels que han estat en contra, per la ciutat, per l'escut, per la història, per la gent com Manolo, per tots, pels jugadors que es van quedar en aquell moment, per la junta que va apostar per mi, per Gervasi, tot i que la primera va anar tota d'esquena. Ah, eufòria màxima. Llavors, el que et deia abans, l'idioma nostre és el mateix. Quan hi haguem problemes, com que l'idioma és el mateix, mos entenem i busquem solucions. Sí, però Ferran no firmarà per 5 anys. No, ja, bueno, però és igual, és com si ho firmés. És tan més com si ho firmés. Perquè al final és una qüestió de confiança, també. Si hi ha un problema, ataquem el problema. Quin és? Quin és el problema? Que el cos tècnic no entrena bé? No. Hi ha este problema. Hem apostat per un jugador que potser encara és massa immadur, rectifiquem, necessitem un fitxatge, toquem a la porta de la Junta, mos entenen, anem al fitxar perquè mos falta esta peça. No sé, si al final és futbol, no és física quàntica. Bueno, segur que alguna cosa no s'ha fet bé o no s'està fent bé, també és possible. A més, que si ho féssim tot bé, tampoc quina gràcia tindria. És així, no, Carlos? Home, al final són persones i les persones, evidentment, en algun moment s'equivoquen. Bé, l'Amposta, que és nou equip de segona, n'estem parlant amb protagonistes, però va haver més futbol i van haver més partits a la categoria. Veiem un resum del derbi del Montsià entre el Masdenverge i el Santa Bàrbara, la victòria dels visitants, que ja porten 4 de consecutives. Un partit que es va decidir amb el gol a la primera meitat de Josep Callau, aprofitant una assistència de Balada. El Santa Bàrbara, insisteixo, 4 victòries seguides. El Masdenverge, que va haver trencada la ratxa com a local des de l'1 d'abril de l'any passat, en què va rebre la visita del Gandesa, el Masdenverge, que no perdia a casa, dissabte va veure, com he dit, trencada esta ratxa. Un partit molt igualat, en el que, vaja, el meu punt de vista, el Santa Bàrbara va estar... Aquí una targeta, falta i targeta de Francis, que jo crec que no va veure el jugador del Masdenverge. Un partit igualat, però per mi el Santa Bàrbara al primer temps va estar més posat. Dins de la igualtat va estar més posat, en els duels, molt intens. Al Masdenverge li va costar generar. I el partit que seguia equilibrat,
fins que el Santa Bàrbara es va avançar en el marcador amb el gol de Callao. A partir d'aquell instant ja van haver més anades, tornades. A la segona meitat penso jo que el partit es va travar moltíssim, va haver molt poca continuïtat, tindria les seves opcions el Masdenverge, però també a la contra el Santa Bàrbara, que va poder decidir al final 0-1 va ser el resultat, un partit amb molt d'ambient, era el derbi, un partit en què els dos equips presentaven un grup d'animació, van sobrar algunes coses, però partit amb molt d'ambient. I aquesta és l'acció que jo esmentava de Balada, un jugador que ha donat un plus ofensivament al Santa Bàrbara, és una acció en la que lluita la pilota, se l'emporta, hi ha algo també de passivitat defensiva. 0-1, al final va ser el gol que va decidir el partit, que veiem a Balada com insistix, que és perseverant, i pot acabar assistint per a que Callao fes el 0-1. L'emposta que no ha pogut guanyar ni a Santa Bàrbara ni a Masdenverge. No, a Masdenverge recordo que ens va costar moltíssim. Bueno, un camp complicat, la il·lusió que parlàvem antes dels rivals, quan afronten el partit contra l'emposta, doncs, has de saber estar a l'altura, perquè si no pateixes. I a Santa Bàrbara una situació pareguda, les dimensions del camp ens han costat tota la temporada. Els partits més complicats nostres han sigut als camps petits, però bueno, al final també parla de la dificultat de la Lliga. Dificultats i no poques. Agustí, més un any que en baixen de moment 4, el cert és que una competició complicada. Sí, perquè tothom té els seus objectius i exceptuant una sèrie d'equips que es queden possiblement ja de fa unes quantes setmanes en aquesta zona mitja que ni tenen les possibilitats d'agafar la segona posició que podria donar algun tipus de premi al final de temporada, i després tampoc no estan involucrats en el descens, este descens que també serà de 4 possiblement, pues clar, exceptuant aquests equips, la resta tot se juguen algo. Ja tenia molèsties Martí, porter del Masdenverge, i aquí es va acabar de lesionar el jugador del Santa que admet que va fer la falta, i el retall entenc jo que el va sorprendre i va estirar el peu, va haver contacte Iniesta, que ha fitxat recentment i que va debutar com a jugador de camp, Iniesta que va haver de sortir a la porteria del Masdenverge. El Masdenverge que tenia la baixa d'Àlex, que havia fet 3 gols en la jornada anterior, i va acumular baixes com la d'Eric, que jo penso que amb els mesos que porta i els que li falten ha dit adéu a la temporada. Qui va tornar va ser el Romario del Masdenverge, el que va tornar va ser Cristian Arasa, que va jugar ja a la segona meitat. Partit que sobretot a més minuts i a la segona meitat es va travar moltíssim. Al final victòria del Santa Bàrbara, que s'allunya definitivament de places de descens, o que poden ser compromeses per ser-ho. El Masdenverge, que buscarà en les jornades que manquen igualar els punts que va aconseguir la campanya anterior. Cal valorar molt el que s'està fent a Masdenverge, la feina de la junta directiva formada entre altres membres per jugadors, la feina del cos tècnic, l'equip. Cal valorar que sigui un conjunt capdavanter que s'ha consolidat a la tercera catalana, quan hi ha equips a la tercera catalana com l'Amposta, la Cava, equips amb més pressupost que no pas el del Masdenverge. I per part del Santa Bàrbara penso que cal valorar també com ha ressorgit durant la temporada. Jordi Roda, que fa funcions de president, de jugador, d'entrenador. El cert és que ha sabut també moure's quan ho necessitava l'equip, i els resultats que han acompanyat al Santa Bàrbara en aquestes últimes 4 jornades en les que ha guanyat de forma consecutiva.
Seguim veient imatges de la segona meitat. Toni Calafat, un autèntic veterà del nostre futbol encara en actiu. Ara el Santa Bàrbara, on em sembla que és la segona o tercera etapa que està al club de la Plana. Estem a l'espera de saber si Ferran firmarà el contracte de 5 temporades que se li ha plantejat, mentre seguim mirant imatges de la segona meitat del derbi entre el Mas de Verge i el Santa Bàrbara. Bé, queden ara 4 jornades i sobretot que cal tindre en compte equips com l'Amposta com a campió i altres pues, com el Roquetenc, Santa Bàrbara, Mas de Verge, que hi ha molt en joc en els partits que falten, eh? Sí, perquè ells encara hi ha places de descens en joc i jo crec que les compensacions faran molt de mal i després segurament per dalt pues, la segona plaça amb aquest tema de les interterritorialitats pues, no sabem ben bé si pot donar premi o no, però pues, segurament tots els equips que encara tenen accés pues, lluitaran per ella. Bé, s'ha de començar a planificar la temporada vinent o de moment encara queden moltes coses per passar en esta? No, s'ha de començar a planificar. S'ha de començar a planificar i, bueno, ja hi ha hagut alguna primera reunió i bueno, anem parlant. Nosaltres el dia a dia és constant. Tampoc no és que s'hagi de fer una reunió especial, tampoc, Michel. Però sí, ara, a partir d'ara és planificar la pròxima temporada. S'han de prendre decisions, com ha dit Ferran, hi ha una aposta molt clara pels jugadors de joves que salten del juvenil, que són de tercer any, i bueno, a començar a ficar-li fil a l'agulla. Bé, hi ha temps, però és important, és important començar a fer-ho. Sí, bueno, el fet d'haver guanyat la Lliga abans, un mes abans del l'última jornada te dona este marge, no? Este temps per a poder pensar bé les coses, per poder començar ja a parlar amb jugadors o valorar el que és més interessant per al club i sí, en calma, però ja. La feina del Club Futbol Amposta, pel que fa al primer equip, comença des d'esta setmana ja, una vegada consumat l'ascens. Final del partit, un partit en el que ja dic que van haver grups d'animació, principalment el grup d'animació visitant o part d'ell pues, va tindre alguna incidència amb algun aficionat local, fins i tot va vindre la força pública a la mitja part, però com es pot comprovar al final del partit, salutacions entre jugadors d'un equip i de l'altre, també el grup d'animació agraint l'esforç dels jugadors, i 0-1 el Santa Bàrbara que es va emportar el derbi, un derbi, Agustí, que sempre ha tingut importància els que han disputat, sí. Santa Bàrbara i Mas d'en Verge. Santa Bàrbara, Mas d'en Verge i Santa Bàrbara a la Galera són els dos derbis d'allí del meu poble per excel·lència, però bueno, crec que s'ho han d'emprendre-ho com el que és, com un partit, i després dels rifis i rafes que puguin haure, pues, tots amics i ja està. No ha d'haure res més, crec jo. No ha de llaure res més. Anem a escoltar el que deien els tècnics Jordi Roda Jordi Roda, que va amb muletes, el tècnic president i també jugador quan ha tingut que fer-ho. President, tècnic i jugador de Santa Bàrbara, Jordi Roda. I escoltem també a Cristian, que ens parla de si ha acabat o no la seva etapa al capdavant del Mas d'en Verge. Un derbi que per nosaltres, bueno, Santa Bàrbara, Mas d'en Verge, un partit que, tal com estava la classificació, que el Mas d'en Verge estava a 2 punts, ara el passem, crec, ens posem davant del Mas d'en Verge. Per a mi, el partit de la primera part ha sigut igualat, igual que la segona. Nosaltres no ens hem sentit còmode pel que és el camp, però bueno, no és excusa, si el Mas d'en Verge és mal camp pel Mas d'en Verge i per nosaltres. Però bueno, sí que ells estan més acostumats, ens ha costat molt adaptar-nos i bueno, hem tingut la sort que a la primera part mos hem adelantat en un gol de Callau. Balada ha insistit, ha pressionat i ha fet el passe de la mort de Callau i Callau l'ha convertit.
No res, després de la represa, nosaltres hem continuat igual en defensa de 3, aprofitar aquestes segones jugades. Sabíem que si pressiones tal com està el camp, que no bota fàcil, controles i quan ja fas la pressió podem estar damunt i intentar robar aquestes pilotes i anar a la contra. Doncs sabíem que ens podíem emportar el partit. N'hem tingut dos de clares, crec que una de Toni i una de Balada que no hem sabut aprofitar. Però bueno, després ens ha tocat patir, el Mas d'en Verge s'ha fet fort, ha tingut potser una mica més la posició de la pilota, però bueno, ens ha pogut sofrir i ens vam emportar el partit. El partit ha sigut bastant igualat, com ve sent normal aquí al nostre camp. Crec que ha sigut dels tres últims partits que han fet, a nivell d'intentar baixar més la pilota, d'intentar circular, ha sigut dels millors en aquest sentit. Però bueno, la primera part sí que és veritat que hem tingut potser nosaltres més posició, hem guanyat més terreno. El que passa és que bueno, hem trobat en un gol així de mitja jugada, perquè la veritat és que el que és el rival ha arribat només una jugada, així que no, trobo que m'ha faltat una mica de contundència, però m'han fet el 0-1 i m'han de l'estabilitat una miqueta. M'han fet falta potser ser més profuns, potser tindre ocupar més les bandes. Aquí este camp per dins és molt difícil jugar i bueno, ho hem intentat. Crec que la segona part ha sigut bastant també igualada, ha sigut un joc bastant trebat, ells també els van anar bé el 0-1. Han començat a ficar potser més jugadors davant, intentar canviar el dibuix una mica, però és que no recordo tampoc accions clares de gol nostre, la veritat. En això m'ho està costant molt, ja ho portem arrastrant tota la temporada i bueno, doncs no ha pogut ser, però bueno, fins al final l'equip ha estat pues dins del partit i intentant-ho, i això és el que dono per positiu. Crec que la primera volta s'ha de fer bé els deures, m'han fet molts de punts la primera volta, i aquesta segona volta, en tot el que hem arribat a tindre, pues encara hem tret 14 punts bons, i sí, però bueno, independentment d'això, volem aspirar a alguna més, i alguna més era poder quedar dins d'aquesta posició que estem ara, que ara m'ho han passat ells, però bueno, seguirem intentant, que en 4 jornades. La renovació, bueno, ara mateix encara no m'ho han sentat a parlar en tema de renovació. Tinc que dir que porto aquí 4 anys i que estic molt satisfet d'aquests 4 anys. He pogut treballar molt bé, que això avui en dia un entrenador, ja sigui a nivell professional o a nivell d'amateur, és difícil, perquè estàs i en 5 partits com aquells dolents ja no estàs. Jo aquí he tingut molta confiança, m'ha donat molta llibertat de fer els moviments i difícilment puc estar a un lloc millor que aquí. Però també sóc conscient que aquests 4 anys també tenen desgast, que l'equip que portem arrastrant des de fa 4 anys puja de quarta. Hi ha molts jugadors que estan en nosaltres, crec que els hem sabut potenciar bé, però ara mateix també el que no voldria és que fos un impediment, perquè tenim un equip que ara mateix està consagrat. Voldria que l'equip continuï endavant i si no se millora, o bé a nivell de jugadors, o potser fent un canvi a la banqueta, crec que podria ser un problema. Llavors l'assumpte, doncs, ara ja està a l'aire, vull dir, no te puc dir molta cosa, tampoc ni hem parlat, però perquè volíem aspirar a per almenys fer la temporada que vam fer la temporada passada. Estem a 7 punts d'aconseguir l'objectiu. La temporada passada s'ha fet 46 punts, ara en portem 39. Queden 4 partits, dels quals dos són, bueno, dos, els 4 són difícils, però de moment voldria pensar en això. Les declaracions dels entrenadors, en el cas de Roda també president, i Cristian, en el cas del Mas d'en Verge, la samarreta commemorativa de l'Amposta, Campions de Lliga, que és la samarreta que Carlos ens ha portat i ens la regala per al programa. No sé si és veritat, però bueno, però la tindrem aquí. Ja per acabar, repassarem ràpidament els altres partits. D'entrada veiem un petit resum, molt petit, imatge seguida després Jaume. Petit resum de la confrontació entre el Camarles i el Flix. Així d'entrada, per la part de detrás, els dos equips pues, amb molt, molt color granate a la seva samarreta. La primera part molt trabada, igualada. Veiem este gol anul·lat al Camarles, que va protestar moltíssim, però és que sí que pot ser que està un pèl més avançat.
no obstant seria per centímetres. Primer temps molt trebat, amb poques ocasions. A la segona meitat s'avançaria el Camarga, aquí tenim el gol de Jaume Curto, un toc subtil, la veritat, no està massa ben ajustada la defensa del Flix, però veiem l'acció, com li arriba la pilota a Curto, i quina qualitat, fa un toc subtil, plam! Per baix, 1-0, s'avançava el Camarles, necessitat de punts per la permanència, però amb els minuts va treure l'artilleria al Flix, que viene esta acción de Imanol y Jordi López, un jugador que se va a incorporar fa unes setmanes. También cal dir que Adrià Alonso ya ha acabat la sanció. Jordi López, que se va a incorporar fa unes setmanes, com he dit, va marcar l'1-1. El Flix més còmode, trobaria espais per l'esquerra i Imanol afusellava l'1-2, el resultat definitiu. No estaven massa d'acord amb els darrers arbitratges. Des de Camarles, concretament Florín, ha manifestat avui el seu malestar perquè diu que ja comencen a ser jornades en què hi ha decisions. D'esta última setmana es referia a este gol anul·lat per fora de joc, però segons Florín cada setmana tenen alguna adversitat en forma de decisions arbitrals i estem en un moment determinant ja de la temporada. L'Ametlla, que va guanyar 1-0 al Pinell, Rullo de penal va marcar, el cert és que porta ja 5 jornades consecutives marcant. Segons els locals es van trobar amb un rival incòmode, segons també els locals a la segona part van tindre ocasions per ampliar l'avantatge i que el resultat 1-0 és curt, admetent que el rival, el Pinell, va estar molt ben posat. Segons els pinellans va ser un robo el partit, comenten que va haver un penal inicialment a Sufi que no va ser xiulat. Després el penal que xiula a favor dels locals, consideren que si era falta era fora l'àrea i d'un parell de metres. I a la represa, segons els pinellans, va haver un gol anul·lat per falta en atac que no va existir en cap moment. A més, segons em comentaven, el criteri desigual de l'àrbitre va comportar una tarja rigorosa al Cochini, que va ser la segona, amb el que això comporta, quedar-se amb ell durant bona part de la segona meitat i no poder disposar-ne el proper partit, que serà contra el Xerta. Cadascú va veure a la seva manera. El Perello es va disputar un partidàs entre els locals, que es van avançar amb un gol d'Andreu Mauri, que va tornar. A la represa va remuntar la Cava i partit trepidant. El Perello empatava amb un gol de Saúl arran d'una falta. Andreu Mauri repetia amb el 3-2 i finalment Pallarès, Sergi Pallarès, aconseguia el 4-2, segona victòria seguida del Perelló. La Cava, que arriba al final de temporada sense brillantor, sense resolució en les jugades que crea, i bueno, els resultats doncs, aquestes últimes jornades que no estan sent del tot positius. Per acabar, dos partits importants per la part baixa. El Xerta i el Roqueteng, que van empatar a 0, el Xerta que fa 6 jornades que no pot guanyar, tot i insistir, tot i generar ocasions, no va poder transformar-les, fins i tot va disposar d'un penal que Carlitos, porter del Roqueteng, que va ser protagonista, va evitar-lo. El partit es va obrir al segon temps, quan el Roqueteng també va tindre les seves ocasions, amb més espais, el Xerta que continuaria treballant per poder marcar un gol que se li va resistir i fins i tot va fer un pal en els darrers minuts. El Tortosa d'Ebre, que no va poder amb el Catalonia, un filial del Catalonia que es va avançar de penal a poc del final, i el Tortosa d'Ebre, que empatava un gol de Pablo Arraut en afegit. Òscar Rumens, el míster, assumia la responsabilitat del partit i dels resultats de l'equip, que està en una situació compromesa pel descens. 1-1 va ser el resultat definitiu. Per acabar, Jesús Maria fa un salt de qualitat en guanyar el camp del Godall en 0-3. Ja per tancar, després parlarem de la quarta catalana, però he d'aprofitar que tinc presència i representació de l'Amposta per una qüestió que va produir-se dissabte en un partit de quarta entre el filial, que és el líder, i el Gandesa, que es va presentar en 11 jugadors, assumien que era responsabilitat seva, però lamentaven, segons en van dir el diumenge, Gandesa, lamentaven el tracte rebut, sense pilotes per a poder escalfar, sense aigua per a poder hidratar-se els seus jugadors. Estaven molt molestos a Gandesa, és un tema que ja ve del partit d'anada, del que ja vam parlar al seu moment.
no sé, Carlos, no hi ha ningú de Gandesa ara aquí per poder defensar-se, però sí que també del que me van dir a mi i estic traslladant, si vols fer algun aclariment. Sí, no fa falta que hi hagi ningú per defensar-se perquè ningú atacarà ningú. Simplement quan nosaltres vam anar allí no vam tindre... Pues al final el que ells no van tindre quan van vindre este dissabte, nosaltres no ho vam tindre quan vam anar allà. Llavors, pues bueno, és normal que si vas a un camp i no et donen aigua, pues quan vens tampoc te'n donen. I no passa res, l'any que ve no ens tornarem a trobar. No tens ni res a veure en lo de la botella de l'aigua, que ja li vaig dir al president a Sergi que... Això va ser a la Nava. Sí, això va ser a la Nava. Ja li vaig dir que no passava res. Hi ha d'aigua que se li va tirar a l'entrenador de l'Amposta, però també cal dir que el president del Gandesa llavors va intervindre per a aquell aficionat expulsar-lo de les instal·lacions. Per això li vaig dir que no passava res, que això són situacions que ell no pot controlar. Ell no pot ficar un guàrdia jurat al costat de cada aficionat que està al camp. Nosaltres tampoc. I el tema de l'aigua és independent. I si tu vas allà, si l'any que venim allà i mos donen aigua, doncs quan baixaran aquí, tranquil, aigua. No hi ha cap de problema. Tanquem el tema aquí? Sí, home, i tant. El Gandesa que va anar amb 11, la segona part, es va lesionar, ells comenten que va ser una colzada que va rebre el porter, va haver de ser ingressat fins i tot. Clar, no se va haver de ficar un jugador de camp a la porteria, que també va haver una altra lesió. Estava al Canà, no? Estaves al Canà i no vols parlar. Bé, en qualsevol cas, el partit que es va donar per acabat al 55, amb l'1-0 al marcador, cal pensar que és... Tenen 3 punts per al filial de l'Amposta, que és líder, i ara visita el tercer classificat, el Corbera. Després veurem un resum del partit entre el Benissanet i el Corbera, partit que pot arribar a ser determinant. Agustí, el dissabte? Jo crec que, bueno, en cas de que el poguéssim treure, podria ser determinant. És un camp complicat, crec que per a ell serà l'última pilota de partit, i no ho tindrem gens fàcil, no ho tindrem gens fàcil. El Ginestà està mirant de reull. El Ginestà també està allí a 6 punts, sí que és veritat que ara el Corbera sembla que el tenim a 7 o 8, i ara la referència és el Ginestà, que en 12 punts el Ginestà està a 6, més el gol average a favor nostre. Llavors això, per lo menos les matemàtiques te diuen que la Lliga passa pel Municipal d'Amposta. Tens 2 partits, que són els 6 punts que et falten, i l'altre desplaçament és a Horta, que també l'Horta és un equip dur... I cremarà els seus cartutxos a l'espera del que fa el Benissanet per poder tindre opció de la cinquena plaça. Clar, la cinquena plaça és important. El juvenil està amb 6 punts, que en 12 va perdre el camp del Nàstic el diumenge, però està a 6 punts de poder fer història. Totalment, perquè el primer equip era quasi una obligació, com heu parlat abans. El filial, verdaderament, hòstia, que m'haurà sorprès a tots perquè ha agafat la dinàmica d'anar primer i en rivals que verdaderament tenen ja pressupost econòmic, que fan fitxatges, que són equips més veterania, camps molt complicats. Nosaltres un equip molt jove i el cos tècnic, Oliver i Pau, ho han sabut portar, els nois també. Ara inclús estan també tirant de juvenils, del juvenil C, i estan rendint molt bé aquests xavals. I això que són de primer i segon any, llavors, doncs, bueno, sí, el juvenil també està en els mateixos números, a 6 punts. Els cadets també, no? El cadet està salvat de fa molts dies, i molt bona temporada dels germans Sánchez, i després el cadet B, el de primer any, que és el C, també té un playoff d'ascens que serà molt atractiu, perquè, clar, Tortosa ràpida Amposta, i fa falta saber acabar de perfilar el quart, que pareix que serà el Butllacona, però també serà molt atractiu una lligueta a 4, a veure com acaba. Molt bé, els infantils, els alevins, seguint la línia, no?, marcada. Sí. Doncs n'hem parlat. Si en ocasions hem sigut crítics des d'aquí, o he sigut crític des d'aquí amb Carlos i amb l'Amposta, doncs ara cal parlar d'una situació diametralment oposada, i com ha quedat durant el programa, penso que va bastant clar, la confiança en un projecte, la seguretat en el mateix, ha comportat aquests resultats. Per tant, Carlos, hasta la pròxima. Moltes gràcies, Michel, i hasta que mos tornem a mirar. Avui ha sigut, t'he vist molt més relaxat que altres programes. Avui no m'has tirat pedres? No, home, pedres no tiro mai, algun dardo, però no pedra en el cap.
El tema de la Floresta se van a jugar, no? La setmana se van a jugar, se van a jugar. El partit de Cadets, era? De Cadets. El seu dia va haver molt d'enrenou. Sí, sí, sí. De moment... A porta tancada, se va jugar, i van perdre 2-1 i aquí, per part nostra, aquí s'acaba. Molt bé. Ferran, endavant, contracte de 5 anys, ho recordaré. Bueno, al final el futbol s'ha de viure el moment, ja sabem que els resultats marquen, agraeixo la confiança que demostren, però la temporada que ve podem estar a la banqueta a l'Amposta, competint, esperem que vagi bé. Molt bé, Ferran, fins la propera. A tu. Oh, sí, també està a la propera. Moltes gràcies. Potser hi haurà un altre programa, eh? Abans d'acabar la temporada. No ho sé. Potser sí. Carlos, a la pròxima. A la pròxima. Fem una pausa, ens queda la quarta. Veurem un ampli resum del partit entre el Benissanet i el Corbera. Gran ambient, victòria local 3-1. També cal dir que el Corbera es va quedar amb 10 per l'expulsió d'un dels seus referents ofensius, com és el cas d'Aaron. Tot això després de la publicitat aquí a Canal Terres de l'Ebre, a minut 91. Segona part del programa d'avui dimarts. Anem a repassar la quarta catalana. Veurem els resultats i també la classificació. Falten 4 partits. La Cava 1, Campredó 1. Un partit en el que va ser molt dominador del joc la primera meitat la Cava, però va ser el Campredó qui es va avançar. Abans del descans empataria l'equip de Baltasar Capera. Segona part amb alternatives, amb un Campredó que ja va obrir-se més. El partit que... L'1-1 es podria considerar un resultat just. L'Horta de Sant Joan es va imposar a la Torre de l'Espanyol i segueix la lluita per intentar poder tenir opcions per la cinquena plaça. Són complicades, però l'equip de Sergi Manero, que no va perdonar i va guanyar al camp de la Torre de l'Espanyol amb 2 gols de Jan i 1 d'Hugo. El Benissanet va guanyar 3-1 al Corbera, en parlarem tot seguit. L'Olímpic va caure a casa amb el Ginestà, un derbi amb gran ambient, un partit en el que el Ginestà va mereixer la victòria, va estar molt més ben posat i més va generar més ocasions. Cal dir que Ramon, porter de l'Olímpic, va ser protagonista amb diverses intervencions, fins i tot aturant un penal. Victòria, per tant, del Ginestà, que es consolida en zona de play-off, a més puja a la segona plaça a l'expectativa del que pot passar en les properes jornades pel que respecta la primera. El Sant Jaume continua en dinàmica negativa, tot i que el seu joc està a l'altura, però li falta generar o sobretot culminar les seues ocasions. El Tivenys, que va aprofitar les concessions dels locals, el Tivenys que perdia 2-1, però va remuntar en els darrers minuts amb el 2-2 i amb el 2-3 obra de Sergi. Cal dir que n'ha afegit el Sant Jaume, que ja ho he comentat, que està de pega en temps afegit, va disposar d'un penal que no va transformar i que hagués pogut ser el 3-3. El partit entre l'Amposta i el Gandesa, 1-0 al minut 55. Ja n'hem parlat al final de la primera part sobre aquest partit. El Gandesa es va presentar amb pocs efectius, a lesió de 2 dels seus jugadors, més 2 més que no van poder seguir. L'àrbitre que va decidir que el partit s'acabava al minut 55. Cal pensar que els 3 punts se li donaran a l'Amposta, que insistim guanyava 1-0. Sí que no es va jugar a la Galera Ametlla, perquè l'Ametlla només disposava de 7 efectius i no va poder disputar-se el partit. Fatarella i Jesús i Maria, un partit amb poc ritme. El conjunt fatarellenc amb gol d'Adrià avançat de la represa, que va sumar 3 punts contra el filial del conjunt roig i blanc, del Jesús i Maria. La classificació pendent d'actualitzar-se per totes aquestes circumstàncies esmentades, però veiem la classificació com està a hores d'ara, la classificació de la quarta catalana. Tenim els resultats, falta la classificació. Simona, si pots posar els resultats, aquí els tenim pendents, com hem dit, d'actualització de resultats, a l'espera del que decidirà el comitè del partit Amposta-Gandesa, que cal pensar que se li donaran els 3 punts a l'Amposta, l'Amposta que entendria, si això passa, 6 respecte el Ginestà, que és segon, el Corbera és tercer amb 56, quart l'Olímpic 48, cinquè Benissanet amb 47. Queda pendent si el Benissanet manté
esta regularitat de les últimes jornades i per tant confirma la cinquena plaça de moment d'avantatge de 5 punts l'equip de Ramon Grau. La Cava setè, seguit pel Sant Jaume, Campredó, Gandesa, Fatarella, Tivenys, La Galera, Amella, Jesús i Maria i Torre de l'Espanyol, que és el cué amb 10 punts. Dissabte el company Faldut, membre de Minut 91, Juan Carlos Fibla, que es va desplaçar a Benissanet, agrair el tracte de la junta directiva del Benissanet en un partit que era el de la jornada entre el Benissanet i el Corbera. Si hem dit abans que en el derbi entre l'Olímpic i el Ginestà va haver moltíssima gent, també fou el cas del partit entre el Benissanet i el Corbera. Victòria local 3-1, veiem ja imatges del reportatge d'esta confrontació, interessant confrontació entre el Benissanet i el Corbera, un Corbera que va vestir de roig, equipació de respecte per coincidència de colors. Al final de la confrontació vam parlar-ne amb Ramon Grau, el míster del Benissanet. No vam poder fer-ho amb Jorge Parraga, l'entrenador del Corbera. Aquí ja saludem. Jorge, molt bona nit. Hola, Michel, bona nit, bona nit. Bé, Jorge, un partit interessant, un partit en el que hi havia molt en joc, un partit molt intens, jo diria, a la primera meitat. ¿Cómo vas a ver tú la primera meitat? Bueno, nosotros nos costó mucho, ya sabíamos de la dificultad de ese campo, no es casualidad que prácticamente casi ningún equipo de los que estamos arriba hayamos podido ganar ahí, ni siquiera puntuar. Es un campo que el rival, el Benissanet, lo tiene muy cogido de la mano, están muy acostumbrados, el bote de balón es muy diferente a lo que estamos acostumbrados a otros campos y nos costó mucho meternos en dinámica y adaptarnos al juego. Con todo y con eso comenzamos ganando, pero bueno, en la primera parte yo creo que a pesar de todo nos fuimos 1-1 al descanso y conseguimos poder competir, mientras que fuimos 12 contra 11, pero te digo que nos costó muchísimo entrar en el partido. Va a costar moltíssim, pero con ve a Jorge, el míster del Corbera, se va avançar l'equip en esta jugada, una acció de delicatessen d'Aaron, un jugador emergent, un jugador que esta temporada està aportant moltíssim en l'aspecte golejador, en l'aspecte ofensiu. Quin recurs, Jorge, per a poder, és un gest tècnic, aquí el veiem de nou, per a poder aconseguir esta paràbola i sorprendre a Gallego, també cal dir que va haver un desajust de marcatge per part del Benissanet, però gran acció la de Aaron. No, es una acción de talento, es un recurso de muchísima calidad y de talento, ya te digo, es un gran gol, es un golazo. S'avançava d'esta forma el Corbera, no obstant, poc després empataria a Sant per part del Benissanet, una acció en què caldria ficar l'esquadra del Cartagó per veure si està un pelet més avançat el jugador local. En tot cas, gol del Benissanet que arribava poc després del Corbera, probablement va ser una de les claus també del partit, Jorge, no? Que us van empatar poc després. Sí, sobretot creo que efectivamente nosotros la primera parte es que hubo mucho desajuste, en el que no conseguíamos bajar el balón, la superficie condiciona muchísimo y no es excusa, te quiero decir, hay que felicitar al rival que sabe poder jugar en esas condiciones, pero claro, nosotros necesitábamos un tiempo, pusimos a adelantarnos y no fuimos capaces de como mínimo poder mantener esa renta entre que conseguíamos asentarnos en el partido y eso efectivamente es una de las claves. Pero con todo y con eso te digo, el partido al descanso pues quedó en disposición de poder seguir compitiendo por parte de los dos equipos y que era como mínimo el objetivo que teníamos era el descanso, ¿no? Hem vist l'acció repetida del gol de l'empat, inclús imatge congelada. Bueno, jo crec que podia estar habilitat el jugador, el davanter del Benissanet, equip amb el que ha tornat en les últimes setmanes Pol Bladé. Veiem imatges de la primera meitat, un partit en qualsevol cas, Jorge, molt important per al Corbera i per les seves aspiracions. Sí, nosotros la verdad que veníamos, bueno, en todo caso para nosotros ha sido la cuarta derrota en los 26 jornadas que llevamos.
Y creo que estábamos compitiendo desde la primera jornada al máximo de nuestras posibilidades y sabíamos que bueno, teníamos la satisfacción de estar ahí arriba, de poder competir por la liga como lo estábamos haciendo. Queríamos seguir metiendo presión a la Amposta y la verdad que estábamos muy enfadados y muy fastidiados porque nosotros estábamos preparados para perder posibilidades de poder ganar el título y de poder perder cualquier partido, pero entendemos que en la segunda parte sabemos que los árbitros lo tienen muy complicado, van eso por delante, pero creo que el árbitro condicionó la segunda parte del sábado y nos dejó sin opciones. Es decir, en un partido tan difícil, tan competido, en ese campo tan complicado, el dejarnos con 10 de una forma creo que injusta, para nosotros nos terminó de quitar cualquier tipo de opción de poder seguir compitiendo el partido. Ya no entro ya si el penalti se equivoca o no, si en el primer gol que tú al que te refieres, si fuera de juego o no. Sobre todo hay que interpretar el juego y me parece que la actuación arbitral fue injusta de cara a nosotros y nos condicionó el partido. Bé, les queixes del Corbera, que ara es distancia de l'Amposta i és el seu proper rival. Sí, la verdad que bueno, ahora nosotros después de este tropiezo, la verdad que lo tenemos muy complicado, pero nosotros desde el principio estamos intentando competir cada partido. Nosotros no teníamos un objetivo competitivo como tal. La temporada había arrancado con muchos problemas para configurar la plantilla. Y para nosotros no cambia nada. Nosotros en la Amposta es nuestro próximo rival, que vamos en una situación muy complicada también, pero lo vamos a plantear como cualquier partido que hemos hecho hasta ahora. Vamos a intentar competir al máximo en otras posibilidades y es nuestro objetivo, ir día a día y poder ver al final de temporada que hemos logrado. Jorge, estem veient imatges de la primera meitat. Tu ho has comentat a l'inici, que us va costar molt adaptar-vos al partit, tot i que una genialitat d'Aaron va suposar el 0-1. El cert és que a la primera meitat el Benissanet apreta molt més amunt, juga molt més a camp contrari. El Corbera va estar, penso que jo, de forma obligada a defensar-se molt a prop de la seva àrea. Sí, no estábamos cómodos, no lográbamos asociarnos, no lográbamos conectar entre líneas. Al no estar cómodos con el balón y no estar cómodos en el campo, abusamos e intentamos buscar balón más un poquito más directo. Eso nosotros no sabemos hacerlo igual. Nosotros intentamos apostar por combinar, por asociarnos, por crear. El centro del campo no pudo entrar en el partido. Y ahí teníamos unos recursos estériles, el de Benissanet en defensa estaba bien colocado y no éramos capaces de imponer y llevar el peso del partido, y ellos sí que lo hicieron y la verdad que los pasamos mal y en la primera parte no fuimos capaces de terminar de entrar, como te digo. La segona meitat ja va ser diferent. Tenim una primera opció molt clara, amb l'exterior la pica Ubalde, la rematada de Marcos, i Gallego fa una de les intervencions de ben segur de la jornada. Quin paradón del porter, del veterà porter del Benissanet. Veig a la segona meitat un Corbera algo més posat, amb més xispa, però les adversitats arribarien a partir d'aquí. Primera targeta a Aaron. Esta per a mi és una targeta que sobrava, no va haver el suficient contacte, no talla tampoc un contraatac, per tant és una amonestació que crec que sobrava. Va ser la primera, però és que dos minuts després aquí veurem Aaron, que aquí comet una imprudència. Tenint una targeta i escassament feia dos minuts, aquí pues, intercepta el llançament d'una falta de forma voluntària. Per tant, la segona targeta per mi penso que reglamentàriament seria correcta. La primera, en tot cas, va ser excessivament rigorosa. Et referies a les adversitats, et referies a aquesta circumstància, Jorge, míster del Corbera, perquè va coincidir l'expulsió de l'Aaron i poc després el Benissanet, que s'avançava en el marcador amb un gol de Pol. Sí, no, totalmente. Es decir, Aaron en la segunda tarjeta pues es un jugador joven y quizá ahí le coge de inexperto, sobre todo llevando una tarjeta previa, y bueno, hay nada que decir en ese aspecto, como tú bien indicas. Sin embargo, en un partido de tanto juego, donde hay esa trascendencia, donde la primera tarjeta es, yo creo, que inexistente, y sobre todo cuando te equivocas y sacas una tarjeta que no debías de haber sacado, quizá el árbitro debe interpretar que dos minutos después, por una acción tampoco
se podía haber evitado una expulsión que yo creo que condicionaba muchísimo y a nosotros nos dejaba, ya teniendo en cuenta todas las dificultades añadidas, nos dejaba sin capacidad de poder seguir compitiendo. En la primera parte, la segunda parte nosotros salimos con las ideas bastante claras, sabíamos lo que teníamos que cambiar. Creo que los primeros 5 minutos hasta la expulsión se vio un Corbera que iba directamente por el partido, lo teníamos claro lo que teníamos que hacer y cómo teníamos que hacerlo, pero esa expulsión a nosotros nos deja muy tocados y considero que es injusto. Es decir, probablemente podríamos haber perdido el partido de 11 contra 11 y nosotros nada que decir y felicitar a Benizanet, pero la injerencia arbitral ahí yo creo que nos perjudica. Luego el penalti también tenemos nuestra opinión y del fuera de juego el primer gol también, y bueno, al final tenemos que respetar y va por delante que los árbitros tienen muy complicado y nosotros tenemos que no podemos contribuir a generar más de lo que hay, ¿no? Pero sí que para nosotros es bastante doloroso poder, con todo lo que hemos trabajado este año, con todas las dificultades que hemos tenido, perder las oportunidades de competir en la liga hasta el final por esto. Simplemente no hubiese gustado que fuese de otra manera, ¿no? Pero bueno, nada más que decir. Bé, amb el 2-1 ja es veu que el partit ja va embogir, ja ho ha comentat el míster del Corbera, que independentment de la circumstància de l'expulsió i d'altres decisions arbitrals, que no se li ha de traure cap mèrit al Benissanet, que va estar adaptat al partit i que ha progressat molt en aquestes últimes jornades. Veig un Benissanet crescut, veig un Benissanet amb més recursos, veig un Benissanet que cal donar-li molt de mèrit a la feina que s'està fent des del seu president, junta directiva i tota una plantilla pues que està competint per coincidir una sèrie d'amics sense cobrar. El que cal és subratllar-ho i per tant bona feina la de Benissanet. El 2-1 ja l'hem vist, la centrada de Joaquim extraordinària, la rematada de Sant, rebuig de Miqui i finalment era Pol Bladé qui aconseguia el 2-1. I avançada la represa, el penal sobre Pol. A mi per les imatges me sembla penal, a mi. Entenc que des de Corbera es pugui veure d'una altra manera, però crec que l'acció és un pelet desproporcionada i clar, carrega i s'emporta a Pol. Jo penso que es podia xiular el penal, que va ser el 3-1 i la sentència. Queden encara partits, però òbviament el Corbera que necessitava guanyar dissabte Benissanet i la temporada que està sent força positiva, però està clar que l'objectiu del Corbera és intentar recuperar la tercera catalana, amb tot el mèrit que suposa per a Corbera tenir futbol i tot el treball i la gestió que s'ha de fer per poder disposar d'un equip competitiu en estos moments a quarta catalana. Jorge. Sí, no, a ver, por supuesto que yo felicito al Benissanet, creo que lo he comentado antes, como tú bien dices, y la verdad es que hay que saber jugar en ese campo y tienen muchísimo mérito de ser tan fuertes en ese campo. Yo creo que es un valor que han conseguido y no por casualidad, ¿eh? Es un gran trabajo, sobre todo en casa, es un equipo muy duro y muy difícil de batir y no, ninguno de los equipos de arriba hemos ganado ahí, es decir, eso no se lo ha regalado nadie y yo no, en ese aspecto no quiero que se me malinterprete ni quiero quitarle ni un ápice de mérito en ese aspecto, ¿no? Respecto a nosotros, pues bueno, el Corbera yo creo que está haciendo una temporada muy meritoria, yo estoy muy orgulloso de mi equipo. El Corbera cuando descendió la temporada pasada pues atravesaba una situación institucional muy difícil, muy crítica. Nuestro presidente David pues, estaba prácticamente fuera, luego se ha podido volver y se ha podido pues hacer un proyecto para intentar competir. El proyecto original quizá era bastante menos ambicioso y al final hemos podido sacar un equipo de la mejor manera posible. Sí que es verdad que durante la temporada pues nos está pasando factura el hecho de tener una plantilla tan excesivamente corta, todo eso son dificultades añadidas allá una categoría muy competida y muy difícil, como está siendo esta cuarta catalana, donde no hay un rival fácil, y nosotros bueno, pues venimos sufriendo pues eso, ir cada semana con 11, 12, 13 efectivos, rara vez hemos superado ese número en una convocatoria, y sin embargo pues yo estoy muy orgulloso del esfuerzo de mis jugadores, que de 26 jornadas pues solamente hemos perdido 4 partidos, estamos terceros clasificados y queremos intentar hasta el final pues competir al máximo y ojalá que podamos tener la suerte de poder recuperar para el Corbera esa categoría que yo entiendo que para el club le corresponde. Corbera llevaba más de 12 años seguidos en tercera catalana y ojalá que pudiésemos este año volver a dársela.
y si no, pues ya tenemos también un poquito el camino hecho para que el año que viene poder dar ese último paso y conseguirlo. Molt bé, Jorge Párraga, tècnic del Corbera. Queden encara 4 jornades, punts per disputar. En tot cas, es presenten uns play-offs força interessants, a partit únic, semifinals i després final per decidir l'altra plaça d'ascens. Però insisteixo que queden encara jornades per disputar-se. El Corbera rebrà dissabte l'Amposta i, a més de que intentarà reduir distàncies amb l'equip ampostí, també estarà pendent d'este partit el Ginestà, que actualment és segon a la classificació. Per tant, emoció màxima, emoció en esta quarta catalana interessant, com ha dit el míster del Corbera. Jorge, moltíssimes gràcies per atendre'ns i fins la propera. Muchísimas gracias, Michel, como siempre. Un abrazo muy fuerte. Un abrazo, Jorge. Molt bona nit. Han sortit los dos, jo crec, al respecte, clar, segon classificat contra el cinquè. I, bueno, mitjançant d'ell per ells, per un golaç que ha fet, Aaron, fora l'àrea. Sort que, ja els he dit també als jugadors a mitja part, que han pogut empatar ràpid i han pogut ficar el partit, perquè en un Corbera, ja et dic, segon classificat, no sé quantes victòries, 6 o 7 seguides, si haguéssim anat en un 0 potser a la mitja part, potser ens hagués sigut més complicat. Dit que fent-lo 1-1 ràpid, això ens ha ficat al partit i poder igualar les forces. Sempre són els partits estos que desmarques el calendari, no? Una vegada avançant la Lliga, sempre dius, els capdelanters, no? La gent de dalt, els tens marcats al calendari. I sabíem que ni que nosaltres a casa només hem perdut un partit, però sabíem que seria complicadíssim, com així ha sigut. Ara ens queden 4 partits, estem allí, ara ja ens han ficat de cap, diguéssim, me penso que, no sé l'Horta avui que ha fet, me penso que ha guanyat, estem a 5 punts de l'Horta, davall nostre l'Horta, no? I ara, clar que sí, hi ha il·lusió, veient el camp i estem molt il·lusionats en la promoció, sí. L'objectiu del Benissanet, després de 2 anys de patiment a tercera catalana, l'objectiu, sempre vam dir, d'estar els 5 primers, però l'objectiu no és pujar de categoria, vull dir, les coses clares. Perquè ja et dic, a veure, un equip, el 90% són del poble, ningú cobra, i una categoria més, que l'any que ve baixarà molts de segona i serà més forta, jo penso que el lloc del Benissanet és quarta catalana. I de la quarta catalana, anem a repassar els resultats del femení. Segona divisió, futbol 11, Aldeana 3, Riudom 0, Vilanova 5, Roquetengu, i Gandesa 2, Tarraco 4. Pel que fa a futbol femení, en aquest cas futbol 7, una vegada ja sabem des de fa setmanes que el femení el Canà és campió. El femení el Canà, que divendres va rebre, a més de celebrar el títol de campió, va rebre l'Arnes 4-2, va ser el resultat victòria de les canareues. En Remolins, Vítem descansava, Rapitenca 1, Perelló 6, Ampolla 0, Tortosa Ebre 8, Santa Bàrbara 0, Amposta 3 i Camperdó 0, Olímpic 0. Lliga femenina, futbol 7. I pel que fa als veterans, el Canà 8, Canareu 2, el derbi per al Canà líder, amb un partit més, però líder de la competició hores d'ara, Perelló 1, Amposta 3, Santa Bàrbara 0, Tortosa 3, Aldeana 0, Roquetenc 5 i Rapitenca Vinaròs, partit que no es va disputar. Fins aquí el programa d'avui, marató de programes entre el d'ahir dilluns i el d'avui. Agrair a Simona la seva ajuda, la seva implicació per poder estar als mandos de Minut 91 esta setmana i en les properes. També la companya Blanca i, com no, l'equip de Minut 91, Juan Carlos i Quique. Gràcies per l'atenció dispensada. Matinada de divendres, el mes Ebre, per tenir més informació dels nostres equips aquí, a Canal Terres de l'Ebre, tornem el dilluns vinent. Gràcies per l'atenció, bona nit i bona setmana.